Perfecte, que divertit. De pau. No, aquí sols venen coses que no es poden comprar. Molt bé, molt bé. Ai, ai, ai. Però no és pesca, sinó és anar-li per a fer-la arribar, ja està. Puro pesca. Jo és que no sé com funciona això. Com que era el sistema este que fem? És per no tornar al timó. No, no, Sí, pues són dues formes diferents. Així m'ho ensenyava Vicent a mi, i m'és bastant còmode. Vull dir, tu vens aquí, agafa la diagonal, més o menys ja va al puesto. Que si es passa si es passa més de lo que toca, amb la perxeta li dones un copet que se'n vagi cap aquí, però ara mateix Ja ve just, va al puesto. Ja està ensenyada. Sí, sí. Però ell la porta diferent, que també arriba perfecte, però dic, són formes diferents de... a mi com me van ensenyar a portar la barca jo Xim-pim, xim-pom. Ui, ja està bé just. Clavat. Hòstia, Aparcau. genial. Quin noi vol marxar. A veure, vols estar pel cas d'estar?